La nostra idea era poder anar al partit de l'Igualada amb 2 punts més dels que tenim, que era intentar guanyar a casa l'altre dia al Castelldefels. No va poder ser pels últims minuts, però evidentment és un partit on hi haurà nervis, hi haurà tensió, 2 equips que no tenen els punts que voldrien, que porten una dinàmica molt semblant. Potser ells van començar millor que nosaltres perquè van començar sumant molt, però ara també fa molt de temps que no sumen, tret de l'empat de l'altre dia amb el Manresa. I crec que és un dels partits que el que estigui millor mentalment, el que li pugui menys la pressió, el que sigui capaç d'alliberar més una miqueta de la situació classificatòria i de la situació de punts i pugui intentar gaudir una mica del partit, també es notarà dins el camp. Crec que diumenge serà un partit on hi haurà tensió pels 2 costats, ells també necessiten guanyar i segurament també veuran amb nosaltres una opció per fer-ho, com nosaltres ho veiem amb ells. Nosaltres tenim clar el nostre guió, intentar millorar les coses que vam fer l'altre dia bé, seguir-les fent bé i si podem millorar-les i sobretot corregir les que no van fer bé. Tenim la informació del partit del diumenge passat i el que hem pogut veure del partit del diumenge passat, però al final no crec que canvi massa, els jugadors continuen sent els mateixos, per tant sí que és cert que quan hi ha un canvi d'entrenador sembla que hi hagi una injecció, però l'altre dia tampoc vam poder guanyar Manresa, que és un camp complicat i segurament és el que dius. Nosaltres intentarem treballar aquesta setmana variants de sistemes d'ells, 2 o 3 variants, com contrarrestar-les, perquè més o menys tenim clar per on aniran les coses, però sempre poden sorprendre, i més quan és un entrenador que encara no hi hem competit. Per tant, nosaltres prepararem el partit de la millor manera possible, pensant quines coses ens poden fer ells i què hem de fer nosaltres per contrarrestar-ho, depèn del que ens facin, i sobretot que sigui un partit amb molta intensitat, on siguem capaços de xafar l'àrea contrària, de generar situacions de perill i d'intentar sumar els 3 punts que ho necessitem.